En un comunicat de premsa, la fins ara presidenta comarcal d'Esquerra Anoia i regidora d'Esquerra Vilanova del Camí, Meritxell Umbert, ha presentat la seva renúncia. Umbert deixarà de ser presidenta de la mateixa federació comarcal i no repetirà com a candidata dels republicans a les properes eleccions municipals al municipi de Vilanova del Camí. Umbert ha explicat en un comunicat que la seva renúncia és una decisió complexa que respon a motius polítics, perquè no comparteix el rumb de les decisions que es volen prendre a nivell local i comarcal en el futur mandat de Vilanova del Camí. La regidora vilanovina explica que va decidir presentar-se com a candidata a les eleccions municipals del 2015 amb unes idees i uns objectius que ha defensat, assegura, amb alegria, determinació i molta il·lusió. Una etapa vital molt important que ha desenvolupat amb compromís amb ciutadania, amb responsabilitat, esforç i dedicació. Umbert explica que la decisió és irrevocable i que la desvincularà totalment d'Esquerra Republicana a nivell local i també comarcal, degut a les desavinences en el rumb que els republicans volen prendre a partir d'ara. L'alcalde de Sant Martí de Tous, David Alquézar, actual vicepresident d'Esquerra Anoia, serà el nou president de la Federació Comarcal fins a la propera assemblea.